Som la Zainab Nouali, la Lucía Isabel Envit i jo que em dic Nerea Sabariego i en aquests minuts respondrem a la nostra pregunta de Can Maragall per què les voltes tenen la forma geomètrica que tenen. Per començar, li donarem una bona definició a la paraula volta. Parlarem dels seus materials i formes, la gran importància d'un sistema de voltes i el seu funcionament, veurem els tipus de voltes i, finalment, identificarem les presents a la masia de Can Maragall pels seus diferents motius històrics i estructurals. La volta és una estructura arquitectònica corbada que cobreix un espai i descarrega el pes sobre murs, pilars o contraforts. És un element tridimensional que es compon d'elements constructius, dovelles, que podríem dir que graviten sobre el buit i per fer l'estructura rígida han de transmetre el seu pes i les càrregues que suporten d'una a l'altra fins a arribar a l'element resistent. Les voltes poden tenir diferent forma geomètrica i segons la seva geometria es poden classificar en simples o de doble curvatura. Respecte als materials, els utilitzats a l'actualitat són cairons format per dovelles, pedra, totxos o maons amb un material aglomerat o morter. Les voltes estan sotmeses a esforços de compressió a causa de les càrregues permanents, entre elles el seu pes propi i les càrregues variables. Per això, adopten formes que permetin repartir aquestes càrregues de forma uniforme als suports. Llavors, les diferents maneres de descarregar, juntament amb la diversitat dels espais a cobrir, ens donen diferents formes de voltes. Amb aquests sistemes s'aconsegueixen cobrir importants llums amb poc material, fent-lo així un sistema totalment eficient i sostenible. A més, en les parts de la volta també hi hem d'integrar els envans superiors o rompers els ronyons, les quals ens garanteixen l'estabilització perquè la ceràmica no suporta bé la tracció dels esforços. Comencem per al primer tipus de volta. La volta de canó és una volta procedent de l'arquitectura romànica. Es caracteritza per tenir una forma cilíndrica partida per la meitat i el vector de pressió resultant és una força perpendicular al punt clau d'aquesta que a l'inferior exerceixen una força lateral. Les voltes d'aresta són voltes que es formen per la intersecció de dues voltes, concretament de dues voltes de conocilindres que es creuen perpendicularment i formen un quadrat. Les línies d'aresta són arcs d'el·lipse que es troben en el vèrtex superior. Les voltes de creueria tenen origen a l'arquitectura gòtica i es formen per les voltes per aresta que formen la intersecció de voltes apuntades o bigals. Per tant, la directriu de cada volta són arcs apuntats en la generatriu més alta. La cúpula o volta esfèrica té origen a l'arquitectura romana d'Orient del Renaixement. És un element estructural de l'arquitectura de doble curvatura que s'assembla a la meitat d'un buit d'esfera. És una volta geomètrica de la qual és una semisfera per a l'interior. Actualment, les cúpules es consideren una característica comuna de l'arquitectura eclesiàstica de molts credos. La volta de quadrant d'esfera o de racó de forn és una volta format per la meitat d'una semisfera i se utilitza per cobrir un absis semicircular. Les cobertes estan formades per cúpules i voltes quadrats d'esfera. La peixina és cadascun dels elements construïts triangulars que resol l'encontre entre la base circular d'una cúpula i l'espai interior quadrat. Té una superfície esfèrica triangular limitada per arcs de circunferència. És molt comú ingerir un tambor cilindre amb vitrals entre les peixines i les cúpules per augmentar l'elevació de la cúpula i al mateix temps millorar la il·luminació. La volta bufada és la que resulta de seleccionar l'hemisferi d'una cúpula esfèrica amb 4 plans verticals que determinen el quadrat inscrit de la circunferència base d'aquests hemisferis. Les càrregues que transmeten de la superfície cap a 4 suports alineats determinen cares paral·leles entre si 2 a 2. La volta catalana o de mode pla és una tècnica de construcció tradicional catalana que converteix l'espai mitjançant una volta de maons col·locats per la part plana. S'utilitza per sostres i escales o per cobrir espais entre arcades o parets. La masia de Can Maragall va ser construïda durant el segle XVIII, situada exactament l'any 1276. En aquesta època, l'evolució de l'àmbit de la construcció no era tan avançat com era actualment. I ens podem imaginar que no hi havia tanta varietat de materials com podria ser l'existència del formigó armat. Amb aquesta poca varietat implicava fer un estudi previ dels materials i veure de quina manera, forma o posició extrauríem el màxim rendiment possible per poder subjectar la nostra estructura. Abans, en la construcció de cases o masies, era molt comú la construcció de voltes, ja que no existien elements com les biguetes que puguin subjectar murs, pilars o contraforts. Les voltes estan sotmeses a esforços de compressió a causa de les càrregues permanents, entre elles el seu pes propi i les càrregues variables. Per aquest motiu, normalment es feien servir molt els maons, ja que aquests treballen molt a compressió. Malgrat que es poden trobar voltes fetes amb pedra treballada, maçoneria irregular, pedra de guix, pedra calcària. A més, trobem varietats en els morters on els més utilitzats són terra de calç o de guix.
Com que ja els hem comentat anteriorment, doncs només ens basarem en la volta catalana. Per construir una o l'altra es basen en certs aspectes. Uns d'ells serien la llum, la distància entre els elements i el tipus de càrrega que suportaran. S'han de col·locar d'aquesta forma per extreure el màxim rendiment possible i que l'estructura no es caigui. Conclusió, en Can Maragall es van construir voltes perquè d'alguna manera havien d'aguantar les càrregues de l'edifici. En aquesta època no hi havia altres sistemes ni elements per realitzar aquesta funció. Llavors, van escollir la volta catalana perquè era una forma no cilíndrica, la qual per a construir-la no era necessària un cindri. I a més, era la forma més ràpida de construir i més eficaç per cobrir una gran llum. Per últim, la volta de canó era la més resistent, més bàsica i més rígida, capaç de suportar el pes de tota l'estructura de l'edifici.